Bon dia a tothom. Bon dia, aquí, com va això? Per què rius? Per què? Perquè hi ha un moment que rondoneges per aquí. Ai, carai, mira, t'escoltavi. Demà comencem el primer aplecs de sardana dels anys 1984, claro, saps això? No, ho sabia pas, Bé, demà és el primer aplec de la sardana a Elna. Anem a fer un poc de publicitat. Ho són llegit sur el jornal L'Indépendant, notre collègue. Allez, donc. Hi ha dues cobles, hi ha la cobla Perpinyà, la principal de Rosselló, i... Els Combogelis hi són pas? No, els Combogelis i la principal de Rosselló. Veus, ho són pas espiat bé de lluny com això. I sobretot hi ha una cobla feta de tots els millors solistes, de totes les cobles de Catalunya Nord i Sud, la Bisbal, els Bongrins, Caravana... És una cobla de conjunt. De conjunts. I bé. Escoltem, si vols, la principal de Rosselló, amb una sardana, l'aplec de Sant Jaume. Allez, anem-hi per l'aplec de Sant Jaume. Obligades Fiscorn. L'aplec de Sant Jaume, la cobla principal de Rosselló. I saps, és una obligada de Fiscorn, i pensava una cosa ara. Sí. Perquè, bon, diumenge, demà, doncs. Què m'han dit, que tocaves el Fiscorn? No, jo no, però n'hi ha un qui serà demà. El Petit. El Petit, en Roger. El meu cosí, en Roger Reynal. En Roger Reynal, que és el president de la Federació Sardanista de Rosselló, cal dir, i hi ha tres escoles de música que s'han creat, una a Cotlliure, fa un any, i una a Serret i a Sant Llorenç de Cerdà, ja fa 2 anys. I a cop de l'aplec d'Elna s'hi posaran tots. I pres, tot 4 sardanes de conjunts. Sí, l'escoltes quina llenga que ten? Escolta, si vols te faré ple. Paquita, la cobla salvatana, a l'escolta de Ràdio Midi Soleil. Paquita, la cobla salvatana. Això és enviat, És enviat, Una obligada de tenora. Quina obligada? Adéu. Quina és que s'hem posat ara, tu? Una que cercava i buscava això depuis pas quant de temps, però en Guy me l'havia amagada. Jo la tenia a casa. Perquè en Guy, voilà, se'n menen els discs a casa, els escuta, i il est à jour des émissions catalanes. I jo, mira... Escolta. Fui. Vilanova. De la Muga, la cobla, els Mondrins. Jo sé tants camins que no em menen enlloc, que n'he esquixat sabates i que en els peus tinc foc. Jo sé tants amors que es moren al matí, que m'he tornat cor sec, tan sec com un botxí. Jo sé, el Jordi Vara. Una lletra d'en Joan. Joan Guigol. Sí, musicada i cantada per el Jordi. I bé, si vols escoltarem tornar a la principal del Rosselló, veieu? Sí. Amb Carrodeu sardanista, una sardana amb el mestre Max Avar. Són de hores passades de 22 minuts a l'écoute de Ràdio Midi Soleil. Ah, bon. Carrodeu sardanista, la cobla principal del Rosselló. I Renoi, quina festa d'ahir, perquè ens han telefonat, saps? Sí, ens han demanat una sardana de la cobla Combogili. Hi ha una dona com això que ens diu en francès, carai, són de per aquí, de Perpinyà, ens ha telefonat i ens diu, carai, escolti Ràdio Midi Soleil i no passeu als Combogelis. Donc, anem als escoltar. Eh bé, voilà. Voilà, madame, seu servida. Renoi, quina festa. Renoi, quina festa, els Combogelis, a la boneta que sembla color de taronjo, teniu en Guy, i là, que és color roja, teniu en Claude, voilà. I a la tècnica teniu en Christian Gonet. Ho és pas un joc a la vall. Pere Figueres. Me fas ple. Al peu de les alberes. Un poema d'en Joan Amada. L'ull girat cap a tu, mar grande que m'esperes, jogues amorosa, peu de les alberes, l'ull girat cap a tu, mar grande que m'esperes, jogues amorosa, al peu de les alberes.
Al peu de les Alberes, un poema del Joan Amada musicat per el Pere Figueres. Pere Figueres, que ens ho cantava un munt de bé. 10 hores passades 31 minuts a l'escolta de Ràdio Minisoleil i escoltem, si vols, una sardana que t'ha agradat un munt, Llevantina a la cobla principal de la Bisbal, una sardana del mestre Vicenç Bou. Llevantina, la principal de la Bisbal, una de les més fortes cobles d'aquí, de Catalunya. Continuem? Sí, amb la cobla Ciutat de Girona. Una sardana que se diu Júlia. És una sardana dels anys 1947. Júlia. Aquesta cobla, la ciutat de Girona, serà el 11 de març a un aplec de sardanes. I saps on és aquest aplec? Supos. A Canus, a la teva casa. A casa mateix. Amb la cobla Perpinyat. Ara hi ha un monsieur que ens telefona sovint. És un company. És un company, el coneixes? Fa ping-pong. Sí, fa l'ambulància, taxi. A Banyuls, de la Merenda. Pas publicitat, eh? No. No fem pas publicitat a Ràdio Minisoleil. No, sí, en ambulància. És l'André Laudier. És ell que ens ha donat el disc d'en Cristian de l'Hoste, Morir en terra catalana. És de Sant Andreu i se diu André. D'on parla l'André. Laudier. Escoltarem una lletra de l'Emili Cutzac del teu país, de Puntellà, musicat per al grup de Guy Troubadour, sí. Cargolat i Complou, ja podeu anar a ramassar cargols. Cargolada sempre seràs, en tot temps reina dels catalans, de la plana al Canigó, seràs cantada de tot el Rosselló. Quan del país, sense parar, que l'enyoré, nos ha agafat, la cargolada, res de millor, per repropar el nostre Rosselló. Dins l'amistat i per molts anys, tots reunits, entre companys, podem cada any recomençar de riure un poc i de nos amusar. Podem cada any recomençar de riure un poc i de nos amusar. Cargolada sempre seràs, reina dels catalans, seràs cantada així tot el Rosselló. La Cargolada, una cançó composada per l'Emili Cutzac que cantava les Guy Troubadour. En coneixo una de Cargolada també que canta en aquell grup, i en l'oït que riflava, sabes? En hivern quan fa fred. La coneixes? Darrere d'unes canyes. La vam passar l'altre dia, ja pas temps. Sí, la passarem una altra vegada. 11:03 a l'escolta de Ràdio Minisoleil. Papallons, quina classe, no sé això, jo hagués dit 11 menys el quart. No, 11:03. La cobla principal de la Bisbal amb festa mil·lenari. Festa mil·lenari, la cobla principal de la Bisbal. Hi ha un comunicat a fer, no, Clora? Un comunicat, és el nostre amic, l'Albert Bueno, que treballa a d'una ràdio concurrenta, que fa l'emissió catalana, en aquest moment no s'escolta pas, tampoc, eh? Ho fa al mateix temps que nosaltres. Ha fet un grup. Se diu el grup Caliu. I me sembla que canten aquesta tarda... Aterats. Dins d'un petit vilatge de l'Aspre aquí. Aterats. A les sales de les festes. Hi ha d'haver un cop de telèfon que ens ha arribat. És la germana de l'André, la René, que ven de telefonar per dedicar-se al disc que tens aquí, si pots el que és. I bé, doncs per l'André li farem passar Veiem-la tots. És una sardana de la cobla Perpinyà. A Ràdio Minisoleil fem el nostre treball com cal. Veiem-la tots és una sardana del mestre Margarit, i aquesta sardana va ser adobada també per el mestre Max Avar, i aquesta sardana la va donar al grup Cantarana de Puntellà, ja qualques anys. Miquel i Isabel és una cançó un munt de guapa que nos canta en Luis Aguiles. Miquel. Isabel. Mai més s'han trobat. Luis Aguiles, sos de Ràdio Minisoleil. Són 11 hores menys 5 minuts.
a l'escolta de la nostra estació. Vilatges que moriu, us donem la paraula, digueu lo que sofriu.